Avui, 7 de març del 2021, junt al 3 de març, dies grans per a la llengua i cultura valenciana. El passat 3 de març se celebrà el natalici de la llengua i cultura valenciana. I avui, 7 de març, se celebra el 40 natalici de les normes del Puig, tot de conformitat en l'acord ortogràfic de 1914. L'ortografia acadèmica no va néixer ex novo. En realitat és una actualització de les normes ortogràfiques que el filòleg alacantí Lluís Fullana va redactar a petició de l'Horrat Penat i que finalment van ser aprovades en 1914, però que la dictadura de Primo de Rivera va impossibilitar establir i estandarditzar. Després va vindre la convulsa república, que va durar un cop d'estat i tot el que després ja coneguem. En esta ortografia del filòleg Fullana es va redactar la gramàtica elemental de la llengua valenciana que el Centre de Cultura Valenciana, avui la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, li va encomanar i que es va publicar en 1915, sent esta la primera obra publicada per l'institució i la primera gramàtica de la llengua valenciana. Les normes del Puig, també conegudes com a normes de la RAC, són unes normes ortogràfiques elaborades en 1979 per la secció de la llengua i literatura de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana per al valencià, com una llengua independent del català. Varen ser presentades en un acte celebrat el 7 de març de 1981 en el municipi valencià del Puig, en el monasteri del Puig. Just este que tinc així darrere de mi, just este. Ho sabies? Sincerament. Volem donar-te a conèixer un poc més les normes ortogràfiques valencianes i ajudar a difondre la cultura valenciana. La Real Acadèmia de Cultura Valenciana va néixer en 1915 gràcies a l'impuls de la Diputació i Ajuntament de València, per aquell temps com a Centre de Cultura Valenciana, amb l'objectiu fonamental d'efectuar una investigació científica de la llengua i de la cultura valenciana. En l'actualitat, la RAC perteneix a la Confederació Espanyola de Centres d'Estudis Locals del Centre Superior d'Investigacions Científiques, el que avui coneguem com a CSIC, junt a altres organismes i acadèmies similars de l'Estat. La versió en valencià del primer Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana de 1982 va ser publicat en les normes del Puig. L'ús de les normes del Puig ha sigut molt minoritari, a pesar de que alguns organismes culturals, com la Junta Central Fallera, hagin utilitzat les normes del Puig entre els anys 1992 i 1998. La utilització de les mateixes ha caigut en desús, especialment des de la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la coneguda de la AVL, en 1998. Els organismes oficials de la Comunitat Valenciana, incloent ajuntaments i la pròpia Generalitat Valenciana, així com a les universitats i la pràctica totalitat de les editorials i altres organismes culturals, han utilitzat tant les normes del Puig com les bases de Castelló en els seus escrits, fins que la JUEV, la Llei d'Ús d'Ensenyança del Valencià, va impondre les bases de Castelló, governant en el Congrés dels Diputats, el conegut Felipe González, i les Corts Valencianes Joan Lerma, tots ells unitaristes respecte del català. Avui en dia, les normes del Puig encara són utilitzades en distintes publicacions lligades afins a les organitzacions de l'Horrat Penat i Real Acadèmia de Cultura Valenciana, així com l'Institut d'Estudis Valencians, INEV. Les normes del Puig són les úniques que han sigut reconegudes oficialment fins a la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, gràcies a l'anomenat Pacte del Majestic, que va derivar a nivell autonòmic en el Pacte de Reus entre l'expresident Aznar i Jordi Pujol, on es va traicionar el poble valencià i la comunitat autònoma valenciana, sempre moneda de canvi per als governants. Vivim uns dels moments més convulsos i obscurs per a la nostra cultura,
sense representació institucional alguna i baix l'amenaça de mort dels nacionalistes i independentistes. Tot junt amb l'adoctrinament dels nostres fills en les escoles i universitats. Secessionisme, divisió, confrontació social és el regal que per als que vivim en la Comunitat Valenciana tenen per a nosaltres. Des de les institucions valencianes, Corts, diputacions provincials, ajuntaments i altres ens públics, cap són les mencions que avui s'han dedicat a commemorar la cultura valenciana. Reflexió estos dies per a veure com en els ajuntaments de la ciutat de València, de Castelló i Alacant i de més institucions públiques res es diu, res es fa, res de res que reconega el sentir del valencià del segle XXI.